a presentar una pluja d'instàncies que simbolitzen l'aturada de les nostres activitats, dels nostres projectes i programes en països del sud o projectes sobre drets humans i pau a Catalunya, perquè els impagaments de la Generalitat, el deute que té amb les organitzacions, ens està ofegant. Estem procedint a aplicar-nos EROS massivament, i el que estem reivindicant d'una banda és el desmantellament de la cooperació catalana pública. D'una banda tenim la retallada del 81%, per exemple, en cooperació, però per l'altra hem tingut un procés en el que se'ns ha dit: us pagarem, tireu de les reserves. La major part de les ONGs teníem una situació financera favorable, teníem reserves, les hem anat desgastant, i per no aturar els projectes que teníem encesos a diferents àmbits, en el nord i en el sud, temes de sensibilització, projectes de desenvolupament a països empobrits, a l'Àfrica, a l'Amèrica Llatina, i ha arribat un punt que, com que la interlocució no és vàlida amb la direcció general, estem demanant una interlocució molt més alta, sigui amb el conseller Mascollell, amb el Quico Homs o amb el propi president Mas, perquè això s'ha d'arreglar d'una vegada. El deute estimat és de 10 milions d'euros, per tant no parlem d'una xifra astronòmica, parlem d'un 10% del que seria la recaptació de l'impost de successions, o una tercera part del que el senyor Millet va extreure de l'erari públic. Hi ha projectes d'infraestructures de sanejament d'aigües que es quedaran a mitges, es quedaran sense fer. Aquest seria un exemple, però n'hi ha molts altres, no? Aquests impagaments venen de fa un parell d'anys, ja. Si estem parlant de que la ONG fos un mileurista, el que li estaríem demanant són 7 euros al mes. En aquests moments no està donant ni un. I per tant, és un tema de responsabilitat social, és una ètica del país, pensar que no estem en un món que estem sols, i on, malgrat la situació que tenim a casa, el que s'està demanant perquè un pilot de gent pugui viure en dignitat i puguem tancar processos d'empobriment és molt poc. Gràcies.